Hola, Quico, què tal? Hola. Bon dia, un parell de qüestions. La primera, de cara a la semifinal d'aquesta tarda davant del Llagostera, viatgeu amb tots els futbolistes del primer equip. Això vol dir que us preneu molt seriosament aquesta competició. Sí, bueno, cada competició té el seu moment. Ara toca la Copa Catalunya. I bueno, ens ho prenem com un partit pues, bueno, intens i bueno, que al fi del cap a jugar per una copa i bueno, som un club que anem a jugar tot el que hi ha i ja està, no? O sigui, bueno, anem a guanyar i no pensar en res més. I la segona pregunta deia ahir el Raúl Rodríguez que l'equip mai havia, o que el vestidor mai havia deixat de parlar d'Europa. Penseu que és possible realment, analitzant el calendari, analitzant les possibilitats de l'equip, creieu que és possible realment lluitar per Europa? Bueno, jo crec que bueno, mentre hi hagi punts hi ha possibilitat, no? Però està clar que està complicat, però el bo que té aquest equip és que, bueno, que anirà partit a partit, sabent que queden 7 partits i bueno, que són complicats, no? però sí està clar que no ens relaxarem ni res i anirem a sumar sempre els 3 punts. Després, si arriba la suma de tots aquests partits i hem fet bons papers, pues, potser que puguem entrar a Europa, però com t'he dit, és complicat, però matemàticament és possible, o sigui que bueno, lluitarem. Perquè fa la permanència, està totalment garantida ja? No, perquè matemàticament no està encara garantida. Està clar que portem un bon conjunt d'avantatge sobre el que talla la permanència, no? però està clar que encara no està fet. I per això t'he dit, no? Que hem d'anar partit a partit i primer de tot pues, bueno, assegurar matemàticament aquesta permanència que, bueno, que està tot de cara i tot bé per ja deixar-ho, per exemple, aquesta setmana si guanyéssim, però bueno, està que guanya encara. Deixa'm-ho preguntar d'una altra manera i amb el cor a la mà. Tu creus que l'últim equip que baixarà a segona divisió farà 40 punts? Per això t'ho dic, que matemàticament encara no és, però bueno, s'han vist moltes coses al futbol. Ojalà que no facin 40 i ja estiguem salvats amb aquests 40, però l'equip tampoc, el bec ara mateix amb la situació que està, conformar-se només en fer 40 punts. O sigui, si no, bueno, està en un moment bo, un moment de ratxa, no? De positiva i el bec pues, bueno, amb ganes de seguir endavant i sumar més punts. No ens conformem amb 40. No sé si em puc fer una... Una més. Vinga, va. Respecte el vostre rival d'avui i la seva samarreta, no sé si l'has pogut veure. Sí. No sé quina opinió et mereix, si et sembla bé que es barregi política d'una manera tan evident. No, cada un fa el que vol. Si ells ja estan disposats a jugar així, doncs no es té que respetar i ja està, cada un fa el que vol. El partit contra el Getafe us ve potser en un dels millors moments a nivell de joc i de moral després d'aquest empat? Bueno, sí que després de sumar diversos partits sense perdre i guanyant i empatant, sí que bueno, és un moment que ja hem superat, hem arribat a la barrera dels 40 punts, ja estem amb més confiança i sí que bueno, un partit que bueno, l'horari també per ara ens va bé, sempre guanyem amb aquest horari, ojalà que siguem igual i bueno, però pot dir que serà un partit difícil, no? Perquè ells també estan a més dalt de nosaltres i és un molt bon equip, o sigui que bueno, no serà fàcil, però bueno, si fem les coses com les estem fent ara fa un temps, pues bueno, serà un partit que si ho fem bé podem prendre punts d'allí. Bon dia, Quico. Hola. Potser se n'ha parlat poc d'això, o sigui, del canvi d'estil amb Aguirre, però per exemple jugades com la del gol de l'altre dia, el 3-3 tan important a l'últim moment, sí. Neixen d'una pilota llarga teva que va cap a Estuani, si no m'equivoco, bueno, acaben en Sergio. Això des de que tu ets el titular, des d'aquesta Aguirre que coincideix, sí. És una cosa que suposo que teníeu parlada, no? Pilotes llargues, perquè és un canvi d'estil de porter total, sí, bueno. Amb Aguirre, la forma de que jugui el porter és molt diferent amb Aguirre que abans amb Pochettino. Sí, està clar que bueno, amb Pochettino sí que era potser més... El porter començava pues, amb la defensa, no? Intentant jugar amb la defensa i sí que amb Aguirre és un joc més directe, però també és efectiu, no? I si no, el tercer gol està allí. No? Sempre intento, quasi sempre, buscar Estuani i que la pantini que arribi Sergio. No? I l'altre dia pues, la jugada va sortir bé i a l'últim minut, o sigui que content també per això.